Un any més, i coincidint amb la celebració de Sant Cristòfol, aquest dimecres 10 de juliol, l'entitat del Montepío de Conductors Manresa-Berga va celebrar una nova edició de la tradicional benedicció de vehicles. I també, com cada any, l'acte es va celebrar molt a prop de la plaça Sant Jordi, on té la seu l'entitat, concretament al carrer Jacint Verdaguer. Aquest any, més de 1.000 vehicles van passar per la benedicció. Un acte que ja té molts anys d'història i dels més emotius del Montepío. És la nostra festa anual, és el nostre patró i la veritat és que és un dia per a nosaltres molt emotiu. Molt emotiu doncs, perquè l'entitat doncs, és una entitat de molts anys d'història i els mutualistes que tenim, que els hi fem reconeixements, doncs, la veritat és que és una sensació molt maca veure l'apreci i el valor que li han donat a l'entitat. Hi ha gent que diu que no l'ha fet servir mai, però ells han continuat fidels, perquè al final la quota és un seguro, i el seguro és perquè no et passi res, perquè si et passa alguna cosa és una pega. I aquestes persones a mi m'emocionen molt, perquè reconeixen que tenen una seguretat a darrere, tant si els hi passa alguna cosa a nivell de conducció com a nivell personal, si van en transport públic, clar, són moltes les avantatges del Montepío. Un Montepío que treballa per tal que el jovent s'afiliï a l'entitat. Realment ens costa, tenim feina, tenim una tasca molt, molt important a fer amb la gent jove. La gent jove, no sé fins a quin punt valora el Montepío o el coneix, però hem d'aconseguir que s'hi fixin i que hi vegin la seva defensa i la seva seguretat doncs, a l'hora de circular o d'anar amb autobús o d'anar amb cotxe. És la feina, jo penso que és la feina principal que tenim. Hem d'inventar-nos coses per arribar amb el jovent o bé que els pares vegin amb el Montepío una solució perquè el seu fill volti per la vida més segur del que fa actualment. El rector de la Seu de Manresa, Jan Jacolimana, va ser un dels quatre mossens encarregats de beneir els vehicles i també motocicletes que pacientment feien cua al carrer Verdaguer, tallat per l'ocasió. Una benedicció on la figura del Sant Cristòfol sempre hi és present. Com en els darrers anys, els diners recaptats en aquesta jornada van cap a un projecte solidari, en aquest cas cap a la Fundació Altaia, per la millora de l'atenció dels infants i joves. A banda d'aquesta benedicció, el Montepío de Conductors ha fet diferents reconeixements. Així, el Premi a la Fidelitat ha estat per Alfons Torres, de 94 anys, que és soci del Montepío des de l'any 1946. El Premi a la Confiança per Domènec Álvarez, un dels associats més joves, amb només 22 anys. D'altra banda, Josep Paraire, que havia format part de la Junta Directiva del Montepío durant 8 anys i que actualment és membre de la Comissió Consultiva, ha rebut el Premi a la Trajectòria. Durant l'acte, també s'ha fet un reconeixement pòstum al doctor Carles Garriga.